tècnic de producció integrada de Covides. Ens trobem a Sant Cugat Sesgarrigues, en una de les vinyes dels nostres socis que fan producció integrada, i aquí utilitzem la tècnica de confusió sexual per eliminar l'ús d'insecticides a la vinya. Aquesta tècnica la comencem a utilitzar a inici de brotació, que és el moment que pengem les feromones, per tal de combatre la plaga de l'alobècia. Jo assessoro en producció integrada per reduir la petjada de producte fitosanitari i tenir cura del medi ambient.